Com us ha viscut aquest cap de setmana la seva festa major dedicada a la Mare de Déu del Roser? Des de divendres al vespre i fins diumenge a la nit, una quinzena de propostes per totes les edats han permès als camusins i camusines gaudir al màxim de la celebració. La festa, de fet, no només atrau els poc més de 700 habitants del municipi, sinó que cada any més desperta l'interès de la gent dels pobles veïns. En aquest sentit, l'alcaldessa Teresa Bronzó remarcava l'elevada participació que hi ha hagut en totes les propostes. Sí que és cert i valoro molt positivament que aquest esforç que suposa fer la Festa Major es veu compensada amb la participació que hem tingut a tots els actes, tant el que ha sigut la Festa dels Joves, com va ser ahir a la tarda al teatre, que va ser espectacular la gent que hi havia, com aquest dematí amb el primer concurs de tractoristes que hem fet amb l'esmorzar, que també ha sigut amb un gran èxit de públic. La Festa Major de Camós es va obrir divendres amb la Rua Camosca pels carrers del poble, una cercavila que serveix per anunciar l'inici de la festa i que condueix tots els que s'hi volen afegir fins al local social on es fa el pregó. Enguany van a càrrec d'Albert Maroto, veí del municipi jubilat que havia estat cap del Departament de Radiologia de l'Hospital Trueta de Girona. En acabar va haver-hi un castell de focs artificials i la Rua Camosca es va reprendre fins al pavelló, on tothom estava convidat a sopar i a gaudir de les propostes musicals del Camosca. Enguany els concerts els van protagonitzar la banda lleidatana Saxeni, la banda Neon i el DJ Sala. Dissabte les propostes no es van reprendre fins a les 7 de la tarda. Van fer-ho de la millor manera possible, amb un rècord d'assistència a l'obra de teatre Coses de Família del grup de teatre El Paller. Unes 320 persones van omplir el pavelló. En acabar i per segon any consecutiu es va celebrar el sopar popular de Germanor, amenitzat musicalment pel duet Marc i Laia. L'última jornada de Festa Major es va obrir amb una matinal dedicada al sector de la pagesia, molt important a Camós. De bon matí es va celebrar l'esmorzar del bon pagès i a les 11 va arrencar el primer concurs de tractoristes, que era la principal novetat d'aquest any i que va aplegar una vintena de participants. Bé, el concurs de tractoristes és una mica la novetat d'aquest any, d'aquesta Festa del Roser 2024. És una idea que va sorgir una mica arran de les revoltes, de la revolta pagesa, de totes aquestes mobilitzacions que van fer els pagesos, que quan van veure que estàvem plantant pins al mig de l'autopista i així, van dir, ostres, potser estaria bé, en comptes de fer una cercavila del Roser, com veníem fent fins ara els diumenges al dematí, fer una gincana de tractors, un concurs de tractoristes, i que amb aquestes proves d'habilitat i destresa els pagesos hagin de demostrar una mica quines són les seves habilitats. No? La veritat és que la rebuda ha sigut molt positiva, estem molt contents de tota la gent que ha vingut, hi ha una vintena d'inscrits. Més enllà de la matinal dedicada als pagesos, va haver-hi el tradicional ofici solemne al matí i sardanes, concert i ball de fi de festa amb l'orquestra Rosaleda a la tarda. Tampoc va faltar el Camusquit, amb música per als més petits, amb la Dona del Sac i DJ Camusquit. Durant tot el cap de setmana més es podia veure una exposició de fotografies de masies antigues del municipi, recopilades per la veïna Paquita Pinatella.